Agricultor, en AgroSaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Hotel RH Bairén, este és el nostre escenari habitual quan arriba el temps de magazín. Estan preparats per a disfrutar. Avui tenim dues entrevistes. En la segona part del programa anem a recuperar aquesta tradició que ens porta a parlar d'una part de la nostra història a través de la línia de tren Alcoi-Gandia. Ja saben, en Almoines tenim un parc, un museu, una associació que treballa de valent per a implicar-nos en aquesta part de la nostra història. Història a través de mòduls, que són obres d'art, i podem disfrutar bona cosa en aquests espais. En la segona part parlarem d'aquest calendari amb la represa de la nova temporada de l'associació Tren Alcoi-Gandia. Però primer, anem a fer una parada que ens porta fins al pròxim dia 29, així en la ciutat de Gandia. També part de la nostra història, història de la dansa, la música, la indumentària, i ens arriba una, després de dos anys de paró a motiu de la pandèmia, de les restriccions sanitàries, ens arriba una nova edició per cinquena vegada de la dansa del Centre Històric de Gandia. Prenguen nota en la seva agenda, 29 d'aquest mes d'octubre. Anem a conèixer el detall, ho fem a les persones que ens acompanyen com a president del grup de danses La Delicada de Gandia, Domingo Valls. Domingo, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Un plaer parlar de la vostra tasca de recuperació d'aquesta història i com a mestre del grup de danses, Paqui Escrivà. Paqui, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Comentava, dos anys després, per motiu de la pandèmia, tornem a recuperar aquest espectacle, no?, aquesta tradició de la dansa del Centre Històric de Gandia. El dia 29, suposa que entre els dos comenteu-me, ganes de recuperar la normalitat i els carrers del Centre Històric, no? Perquè aquest serà l'escenari habitual. Sí, sempre des del primer any són els pels carrers del Centre Històric que fem la dansa i tenim moltes ganes, clar, perquè després de parar, ara ja hem anat, aquest estiu ja ha sigut un estiu normal en el que a les danses es referís, perquè hem anat per els pobles de dansa a, sí, pues, a molts pobles, hem estat en la Llosa de Ranes, hem estat en Sueca, hem estat en Cullera, i ara ens toca a nosaltres convidar a tota aquesta gent que vinga a Gandia, a la, dansa, a la nostra dansa, a veure si ens complissin com tots els anys ens han complit. Així és. La dansa de Cite és escenari que és la plaça de l'església del Beat Andrés i Bernon. Ahir a les 7:30 arranca, ahir arribeu en, des de l'Escola Pia en un passacarrer, sí, no? Sí, arribem en passacarrer, passem per diferents carrers, itinerari que guany és des de l'Escola Pia. Entrem per el carrer Major, trenquem per la placeta del Loreto, pugem per el carrer Sant Pasqual i baixem per el carrer Juan Andrés i al carrer Sant Roc, carrer Major Sant Roc, i filem ja fins al Beato, i allà és com comencem la dansa. Allà a les 7:30 arranca el que és la dansa, sí, la cinquena edició d'esta dansa del Centre Històric de Gandia.
i fer un recorregut també per el... És diferent el recorregut dels carrers fins a acabar també... La dansa és des de la plaça del Beato, tot recte, fins a l'Esclopia. Tot el carrer deixa tot recte. Ahí anem acompanyat per dos senyors i tabaleters i durant tot el recorregut va fent-se la dansa. Va formar per diferents quadros, diferents grups de ball que venen a visitar-nos a fer la dansa i fem al final un fandango final que on s'acaba tots junts en la mateixa plaça de l'Esclopia. És bonic veure com venen de diferents pobles i en la mateixa música, perquè la música és la mateixa per a tots, cada un balla el seu estil. Vindran les de Moixent i faran les seues passades, vindran des de Sueca i faran una altra dansa en la mateixa música, un ball diferent. Sí. Vull dir, la dansa és un ball que és pràcticament en tota la comunitat comú, però cada un té les seues particularitats. En la indumentària igual. Nosaltres esperem que enguany, perquè ho hem demanat en la invitació, que vingueren amb indumentària tradicional perquè fora més lluïdora i... Entonces podem veure les diferències en indumentària i en ball. Clar, que serà una ocasió perfecta per a veure la riquesa de la varietat que hi ha, comentava jo, perquè és patrimoni de nosaltres com a poble valencià, com a valencians i valencianes. Per això sempre m'agrada destacar la tasca tan important que feu per a recuperar aquesta història, que forma part de la nostra història com a poble. Nosaltres el que es refereix a indumentària intentem, a vegades ho aconseguim, a vegades un poc menys. Intentem vestir-nos a l'antiga, que es diu, el més correctament possible. Vull dir, si vas mudar, doncs vas de seda, portes tres o quatre vials, portes unes xolles determinades, si vas de faena, doncs vas en faldetes més... Doncs com ara, que si vas a fer faena o te'n vas a passejar al camp, te'n vas en vaqueros, i si te'n vas de boda, te vistes. Doncs això és el mateix. En un poc de sentit comú, doncs es pot fer prou bé. Bueno, acabes de dir una paraula, brials, que això recorda d'on veniu, Brials i Postisses, que és el nom, va ser en el 2020, desembre, quan vareu fer el canvi a la Delicà de Gandia, perquè vosaltres, el vostre territori, és el centre històric de Gandia, i el nom ve per fer un homenatge a aquesta figura de la Delicà. Correcte, però el nostre territori no és que sigui el centre històric, és on més estem centrats, podríem dir, però el nostre territori... És el punt neuràlgic. Exactament, és tot en general, així fora on faci falta i... I ajudar a qui faci falta també, perquè a vegades el demanen que alguna col·laboració o alguna cosa, doncs passi, col·laboreix amb el que sigui. Se n'hi ha molt d'intercanvi en estos casos, en este grup. Sí, en este món de locos que dic jo. Mos coneguem tots. A vegades veus a una persona... Doncs mira, no sé qui és, no sé com li diuen, però sé que la conec perquè mos hem vist en els saraos, perquè mos hem vist els balladors. I en el que refereix a músics i a rondalles, per el que està dient ell, doncs a lo millor la comarcal té un concert, vingau i mos feu quatre ballets perquè no siga tot música. Tenim uns altres amics que estan en el Cira, també hem fet una rondalla ara, doncs igual. Veniu, encara que siga sense vestir-se, mos feu quatre ballets, que abans sopem junts, mos ho passem bé, si la finalitat al final és... Això és ese intercanvi, és el compartit. La rondalla, la comarcal, perquè aquest dia 29 d'este mes d'octubre, la rondalla de la comarcal, podríem dir que és el colofó d'aquesta tota aquesta cita, a partir de les 10, no? Sí, que després de fer la dansa farem un descanset, on recuperarem un poc les forces, una piqueta que farem dins l'esclopia, dins el claustre, i després hi aixim fora, on la rondalla ja estarà preparada, i ja ens haurem canviat, estarem en roba de carrera a treballar, i ahir farem un sarau. Sabeu que ahir cada un balla el que sap i el que no sap s'ensenya al costat del que sap, és lliure totalment. Ahir és ja i t'ho passes molt bé. De veritat que t'ho passes molt bé perquè és que damunt la riquesa que tenim així en qüestió de balls és bestial, és enorme. Igual ballem seguidilles, que xotes, que fandangos, que malaguenyes, que sevillanes. Sevillanes valencianes, eh? També hi ha sevillanes, sí. Sàtima està una sevillana també. Bueno, granaïnes també. Boleros, és molt mesclat, molt variat. Llavors tot això s'agrupa dins d'un sarau i van fent diferents peces i el que la sap la balla, el que no la sap, doncs la mira o s'ajunta al costat. Intenta seguir almenys. Clar, clar, si és que t'aprens més. L'altre dia ho vaig dir, estàvem en el sarau de la fira i ho vaig dir també, és que tu no saps un ball i te fiques al costat d'un que sap i te l'ensenyes i potser vas a classe i no te l'ensenyes, però al carrer aprens molt, aprens molt. Dansar de Centre Històric de Gandia, és una creació vostra. Bueno, va ser una idea que vam tindre un dia passejant. Anava a dir com va sorgir. Sí, doncs estàvem un dia tornant a casa i tornàvem justament per la Vila Vella, per el carrer Duc Carles. Hi ha quin carrer més bo per fer una dansa? Ahir nosaltres ja veníem de fer dansaes en diferents pobles, però en Gandia no hi havia una dansa instituïda, com la nostra, que ja portem 5 anys, bueno, 5 vegades en esta. I ho vam comentar,
ho vam comentar quan vam arribar a casa, ja la teníem muntada. Mentre passejàvem, vam arribar a casa, la dansa ja estava muntada. Ja teníem això, teníem el sarau, teníem tot. Bé, doncs cridarem a veure qui puga saber més que nosaltres, a veure tot el que vam parlar amb uns companys del grup. Ai, pues, i ells estan en el centre històric. Pues, si voleu, la podíem fer per les festes del centre històric. Ei, pues anem allà. Això era el mes d'agost. I en octubre d'aquest any, del 2017, va ser la primera dansa. I d'entonces que la dansa ha estat sempre emmarcat dins de les festes del centre històric, des del primer any. I hem d'agrair, mira, ja que ho tinc l'ocasió, hem d'agrair a la Junta de Districte del centre històric perquè ens ha recolzat des del primer any. Igual com a l'Escola Pia, que ens cedeix els locals per a que la gent que ve de fora es pugui canviar, per a fer allí la picadeta després. Vull dir que estem molt agraïts als dos, a l'Escola Pia i a la Junta de Districte del Centre Històric. Convidem a la gent, no? Perquè és l'escenari, és l'àrea lliure, els carrers del Centre Històric. És tan fàcil com trobar-vos en tot el recorregut. Sí. Tant per a dansar com per al balter. A la dansar que vinguin sense indumentària, que vinguin de carrer, però no passa res. Intentem que vinguin de carrer, però si algú ve... De indumentària. Intentem que vinguin de indumentària. Però si algú ve de carrer, pues no es tanquen les portes. No, a ningú. De fet, en el sarao, a les 10, quan tocarà la comarcal, sí, les peces són el que nosaltres solen ballar. N'hi ha boleros, n'hi ha jotes, n'hi ha fandangos, però hi ha 5 peces de ball de roble. Ball de roble que la gent que no es balla ara com nosaltres de folklore, pues els agarrarem de les mans i els portarem a mig la plaça perquè ballen en companyia nostra. Són balls de, pues, de dos pa cal costat, dos pa cal altre costat, ara dos palmes, ara volteta. Que són facilitats, si vosaltres marqueu les pautes. Sí, n'hi ha una, està Rebeca de la rondalla, sí, la cantant de la rondalla, segurament serà Rebeca, ens donarà unes pautes molt faciletes perquè la gent que ve de sofridora, que dic, sí, perquè n'hi ha molta gent en este món sofridor, vull dir, que balla la parella i tu no balles però estàs sentat mirant com balla. Però doncs, a esta gent la farem ballar. Que salse també, molt que mereixen les cames. Sí, sí. Es queden un parell de minutets. La Delicada de Gandia, com a tal, des de es va formalitzar en desembre del 2020, però ja portàveu 10 anys, des del 2010, com a Brials i Postisses. Sí. Com va sorgir el grup de danses? Pues va ser, allà per el 2010. Va ser simplement que ens vam ajuntar uns quants amics, tots del mateix món, i vam començar pues, a assajar, per assajar molts balls nous, perquè sobretot és la mestra la que ens ensenyava, aquells ajudant a nosaltres, van fer un grupet de WhatsApp, més que res, vam posar el nom de Brials i Postisses, i a partir d'allí vas començar. Sí. I la cosa va anar a més. Si érem quatre, pues, tu m'ensenyaràs este ball que jo no me'n recorde, pues mira, nosaltres tal dia anem a assajar, te'n vens, el que jo sé te ho ensenye. I així, poquet a poquet, ara som dos, després érem quatre, després... i ara mos ajuntem a ballar una vintena, a lo millor, el dia d'assaig. Home, mos ompli, perquè... però jo m'he vist convertida en mestra de ball sense ser-ho, la veritat. Sense bolero. Sense bolero, sí. Bueno, això és la passió, no?, per les danses. Sí. Comentava, perquè és una part important de la nostra història, deu ser un goig, no?, un disfrut, no el fet de recuperar. No podem consentir que això es perda. No podem consentir-ho, i és una llàstima, perquè gent jove, la veritat és que no n'hi ha molta. Això anava a preguntar, la evolució en estos, des del 2010 fins ara, Brials i Postisses, la Delicada de Gandia, heu notat un augment d'interès? Sobretot, no sé si és un poc l'assignatura pendent d'atraure la gent jove. N'hi ha una assignatura pendent, però noto que n'hi ha una evolució a millor, positiva, poc a poc. I sobretot després de la pandèmia esta, ara molta gent que antes potser no havia, sobretot es noten en sarau i en les dansaes, moltes dansaes que antes no es feien, ara com si s'agarraren de colp a fer-se dansar i a fer-se... Folclòrics estan desfixosos. Perquè antes nosaltres érem els últims, pràcticament, de l'any que hem fet dansar, de la contornar, i ara darrere nosaltres ja n'hi ha uns quants. Sí, és de veres. Fantàstic. Que es nota que van augmentant també. Fantàstic. Si la gent vol trobar-vos, per prendre contacte amb vosaltres... Sí, nosaltres assagem en el Centre Social de Corea, que també els ho hem d'agrair, perquè ens vam quedar sense local, perquè on assajàvem ens van ficar els rastrejadors quan la pandèmia, i vam demanar i estem assajant allí, ens van deixar entonces i encara continuem. Tenim un local molt bo, perquè té espill, és gran, és espaciós, i assajem allí. Este mes dilluns està el cos de ball, el dimecres n'hi ha un curset que ja porta dos o tres anys, vam començar d'iniciació, però ara ja són de continuació, i estem mirant a veure si enguany fem un grupet d'iniciació que serà dilluns segurament,
cap a les 6 i mitja o això. Si hi ha grup, en què ja estem 4 persones, ja en marxa. Fiquem una altra hora de classes. Avant. Sí. Després, allà en la placeta, també tindrem una altra hora de dijous. Vull dir que allà en la placeta, el dijous, o cridant per correu al Brials i Postisses. Sí, digues-hi, Brials i Postisses, en duesses@gmail.com. Molt bé, sí. Uh-huh. O els dijousos de vespre, el que passa que encara no hem començat a estar allí, en el local de la placeta d'Escolomets, on era l'antic Correus. Sí. Allí estarem els dijousos de vespre. O en el Centre Social de Corea, els dilluns per la vespre i els dimecres per la vespre, a partir de les 7, 7 i mitja. Perfecte. De totes maneres, el dia 29 també podem contactar amb vosaltres, disfrutar de la vostra dansa Centre Històric de Gandia, en aquest escenari del Centre Històric de la Ciutat Ducal. Moltíssimes gràcies, Domingo, Paqui, per acompanyar-nos. Enhorabona per la tasca que esteu realitzant i anirem seguint-vos el rastre per a continuar contant tot el que feu, que és molt, molt important. No t'han parlat de la gràcies. Ronda de Nadales? També. La Ronda de Nadales, sí. Sí, per Nadal, sempre quan abans de la nit de Nadal, i sempre el Centre Històric, i fem el que podem, parell de guitarretes i quatre panderetes, i cantem quatre Nadales, mos passeig sempre el Centre Històric. És una tradició que també mos agradaria que recuperara. Això has dit el dia abans? No hi ha una data fixa, però sempre és, l'any passat pense que vam anar dia 9 de desembre, entre el 19 i el 22. Hi ha la setmana de Nadal. La setmana d'abans de Nadal. Bueno, quan estigui la data, ens crideu i ho contem. Sigueu en Ràdio Gandia 7. Molt bé. O sigui, perquè la gent s'entere. Sí. I vaig allà a recolzar-vos i a disfrutar de vosaltres. Molt moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Ja saben, dia 29 d'este mes d'octubre, la dansa Centre Històric de Gandia torna a ocupar el seu espai, els carrers, alguns dels carrers del Centre Històric. I vostès poden disfrutar-ho, bona cosa, ja saben, a partir de les 7, des de l'Escola Pia fins a la plaça del Beat Antes i Bernon, i a partir d'ahir, des de les 7 i mitja, torna a enfilar en línia recta cap a la plaça de l'Escola Pia. Tot un espectacle. I d'esta part de la nostra història, a través de les nostres danses populars, danses valencianes, continuem parlant, punt i seguit, perquè anem a parlar també de part de la nostra història, però a través del tren Alcoi-Gandia. Associació Tren Alcoi-Gandia. Molt bona vesprada. Avui anem a tornar a parlar d'esta entitat perquè després de l'estiu i en este mes d'octubre ha posat en marxa una nova temporada. El parc i el museu de l'associació del tren Alcoi-Gandia, ací en Almoines, ja té les portes obertes. Ho ha fet el primer cap de setmana d'este mes d'octubre, com acabe de dir. Però anem a fer un balanç, no?, de com ha anat este arranc i recordar què podem trobar en aquests espais que podem viure en família. Però no només d'aquest parc i d'aquest museu que formen part de la nostra història a través d'aquesta línia ferroviària d'Alcoi-Gandia. També anem a parlar de pròximes cites. Prengue nota, mòduls ferroviaris que tenim nosaltres al nostre abast. Però en novembre es posa en marxa Expo Model Tren. Més qüestions, en desembre, encontre de mòduls tren dels anglesos. I en març, ja podem avançar, tindrà lloc una nova edició de la ruta a peu al barranc de l'Infern. De ben segur que els sona. Si no han experimentat mai aquesta ruta, els aconsella que prenguin bona nota. Parlem d'aquesta qüestió i ho fem amb el propi president de l'associació Tren Alcoi-Gandia, Jaume Gómez. Jaume, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ens tornem a veure. Heu tornat a posar en marxa una nova temporada. Ja el parc i el museu ja completament oberts per a disfrutar, deia jo, en família, que és important, no? Exacte, hem començat amb molta il·lusió, vam començar la setmana passada perquè l'última setmana de setembre va ploure molt i van tindre que tancar, no? Però tenim la nova temporada en marxa i amb molta il·lusió i anem a fer molta força este any en el museu. Perquè no conega, que encara no conega, el museu és una col·lecció museogràfica reconeguda per la Generalitat i volem donar-li la categoria o la memòria o la força que mereix, no? I el que anem a fer per donar-li aquesta presència que tots puguem visitar totalment de vades és obrir de 10 i mitja fins a les 11 a baix del parc perquè puguem fer la visita. Allí tindrem els nostres socis que explicaran tota la història del tren i després, justament al costat, està el parc temàtic, no? El conegut parc temàtic del tren d'Alcoi-Gandia, que podran pegar una volteta, de fer el trajecte memorable, no?, de com era el tren d'Alcoi fins a Gandia, passant pels túnels, el racó del Duc,
Stun, Sponge, i bueno, i també està representat allí les locomotores, està la Chicharra que anava a Villena, sí. I este any com a novetat tenim altra volta en funcionament la locomotora Almoines. Que és la locomotora xicoteta reproduïda, la que està així en Gandia Villalonga, no? Sí, la tenim... que està enfront de l'estació del tren. Exacte, la tenim reproduïda a escala i funciona exactament com una gran, a vapor. I és la delícia, no és una locomotora per fer molts viatges, no? Però sí que d'exhibició i és bonica de veure com funciona. Ara que has fet menció a aquesta locomotora que tenim en Gandia, front de l'estació, recorde que ja fa un temps vam fer una xerraeta que la idea vos agradaria, no? que es recuperara, que tornara a anar per les vies del tren. Jo suposo que això és més que complicat. No sé si alguna administració vos ha escoltat o ha agafat la proposta. Per desgràcia, Daniel, no, Espanya no és un país de recuperació de tren turístic, no? Ara s'està fent molta força en altres llocs, pues, en Ponferrada, en León, estan recuperant locomotores velles, però així en València no tenen la força, o a millor políticament no tenen la visió turística de tornar a fer tres turístics, no? Sí. Com estava antigament de Benidorm a Gata, que estava Limón Express, que circulava, que ara mateix està allí per arrumbar fent-se vell. Era un tren turístic que recorria tota la Marina alta i baixa i la veritat que està abandonat. Pues, si no tenim aquest tren que està a l'abast, per desgràcia la locomotora Villalonga pues, no la podem baixar mai. La veritat és que és una llàstima, però a més pues, tenim ese parc, ese museu, que són espais que volen recuperar, no? Ese moment de la història, i sou fidels a la història d'ese tren dels anglesos, la Chicharra, és a dir, que no és una mena de joc, és recuperar la història de manera fidel. Exacte, l'associació va néixer amb la finalitat de preservar el patrimoni que treballem en els ajuntaments, que per desgràcia alguns fa cas, altres no, i després tenir la part de difusió de la memòria. Volem treballar sempre en les escoles, que visiten, molta gent es visita allí al parc, que aprofite per mestres que vulguin contactar amb nosaltres, que allí en el parc entre setmana obrim apostes per a ells. I fem un, pues, didàcticament, pues, tenim la part del museu, que expliquem la seva història en els objectes i documents, després tenim la part lúdica. La lúdica, evidentment, és el parc i abans, i també el museu, els mòduls, perquè ho tenim a Villalonga. Això em va dir, en la Casa de Cultura de Villalonga, exposició de mòduls ferroviaris amb mòduls que representen una estació o llocs que la realitat formaven part d'aquest circuit real de la línia. Exacte, no? Allí n'hi ha uns mòduls perquè no sàpiga el que és la gent, pues la reproducció d'una estació, d'un paisatge, que l'artesà que ha volgut fer-lo pues, li ha donat alguna cosa. Aleshores, aquests mòduls van empalmar-se un darrere l'altre i formen un circuit. Sí. I allí ara mateix el nostre projecte, que és a molt llarg plaç, perquè és molt costós, tant econòmicament com de dedicar-li temps, ara mateix tenim l'estació de Gandia, que és la del poble, no la ciutat del port, sinó la del poble, la gent ho pot veure en fotos i en el llibre, però no el mateix. Clar. Si ho va allí, pot veure exactament com era a escala l'estació que n'hi havia en la ciutat de Gandia. I abans de tot això, tenim el pont de ferro de Muro, que també està representat allí com era, que era el segon mòdul que vam presentar l'any passat a Madrid. I este any, que anem a altra volta l'11, 12, 13 de novembre a Expomo del Tren, que és la fira d'encontre de mòduls més important de tota Espanya, anem a presentar allí la que serà el tercer mòdul, que va ser l'estació de Villalonga. Anem a fer una presentació a Villalonga, a l'Ajuntament d'allí, perquè la gent del poble conega la seva estació, i davant de tot això anirem a Madrid a presentar-ho allí davant de tota Espanya. Estem parlant d'aquest encontre de mòduls del tren dels anglesos, és la del 2, 3 i 4 de desembre? No, això no, 11, 12 i 13 de novembre. 11, 12 i 13 de novembre és la cita a la Casa de Camp. Exacte, allí n'hi ha un pavelló de convencions i jo no l'havia vist mai. Jo vaig estar la primera volta que vam viatjar allí i estava al·lucinat. Eren quatre associacions i qual millor era els mòduls, impressionant. La veritat que van passar més de 3.000 persones per allí, era un torrent de gent, i la veritat que és molt impressionant, i la veritat que molta gent de tota Espanya va conèixer el tren del Coll Gandia. Això anava a dir,
Clar, a vosaltres, això suposa el difondre, donar a conèixer fora d'ací ese tren al Coll Gandia. Exacte, que és l'objectiu, que la gent conega el que va portar aquest tren a la nostra comarca. A més, tornant, ara continuem parlant d'aquest encontre, no? de que tindrà lloc els primers dies de desembre, el vostre espai museogràfic està reconegut per la Generalitat Valenciana. Així és una col·lecció museogràfica que s'ha reconegut, que m'ho ha costat molt de treball posar-lo això, i per això volem que tota la gent d'ací de l'Aixafort i de fora de l'Aixafort vinguin a conèixer-lo, i a més totalment de baix, no té que pagar res. I damunt allí n'hi ha un expert que s'explica per allò de les visites escolars, que és una bona ferramenta didàctica per a, de manera, pues, conforme els xiquets allí s'ho passen de meravella, pues, anar aprenent, i per a molts serà el primer contacte real que tenen amb aquesta part de la història. Exacte, perquè per exemple van fer xerrades moltes en escoles del comtat, en Beniarrés, l'Orxa, han fet alguna cosa, i n'hi havia xiquets que no coneixien que n'hi havia un tren que passava pel no seu poble. No tenien ni idea. Exacte, van quedar meravellats, inclús vam quedar a acompanyar-lo i estaven meravellats. Fantàstic. I van ensenyar vídeo i tot, molt bé, molt bé. Anem a aquestes dates del 2, 3 i 4 de desembre a l'antiga fàbrica de la Seda, en Almoines, aquest segon encontre que torneu a realitzar, la segona edició de Mòduls Tendres Anglesos. Són mòduls dels millors artesans, estem parlant. Exacte, el que anem a Madrid vindran així al Moines per segona vegada, i la veritat que va ser un espectacle i una bona experiència, i vam veure com el poble del Moines ja anava la gent a la fàbrica, al museu, al parc. Aleshores, pues, vam omplir el poble de gent, i va ser una experiència molt bona, i pensem repetir-la a tots allà que ens deixen. Pues, és important el que comentàveu abans, no? En Madrid, després acollir així, aquest contacte entre diferents col·lectius que tenen el mateix objectiu que vosaltres, de diferents línies ferroviàries, de moments històrics passats, no? Que van marcar una època. Sou coneixedors d'altres espais, i això fa que sigueu més conscients que el que teníem ací en el tren al Coll Gandia va ser important, molt important, perquè podeu comparar en altres territoris, no? Sí, realment el ferrocarril abans feia un paper molt més important, perquè ara mateix ja està clar que s'abandona, és tot econòmic i tanquem línies. Però antigament jo he conegut a mares que em diuen: no, jo me n'anava al poble del costat perquè m'amamantava, o el tema de l'extraperlo. Que en temps de guerra, pues, les tres difícils que n'hi havia, pues, passaven, bueno, feien trepitjos de menjar, s'amagaven en drets propers de les estacions perquè la Guàrdia Civil li ho furtaven. Això ho conté ara mateix a joves d'avui en dia i no s'ho creuen. No, jo vaig al supermercat. No, pues, antigament no era així. Antigament n'hi havia trueques, anaves, comparties el menjar en altres persones. Pues aquestes coses costen de contar als nous, als xiquets que jo estic anant als col·legis, i no s'ho creguen aquestes coses. Pues això ha passat. I per tant el tren sí que feia un paper abans de canviar el model econòmic de les comarques, sí que va canviar també el model socioeconòmic. Igualment que els alcoyans, que baixen així a la platja de Gandia. Els principals turistes en la platja. Antigament la platja d'Alcoyans, no? Que diria, sí, no? Tot una residència, segona residència d'Alcoyans, no? En aquella època. Exacte, pues, va fer molt, el paper del tren va ser molt important, i crec que és important preservar aquesta memòria que va fer. Així és. Parlant abans d'allò, d'aquest contacte que tenien amb altres associacions, precisament, el març del pròxim any, el dia 25, teniu previst fer la quarta edició de l'Encontre Ferroviari Tripulat, aquest cap de setmana del 25 de març, al Parc de Tren d'Almoines. I és això, és compartir, no?, amb altres associacions. Exacte, igual que fem ara el 2, 3, 4 de desembre en els mòduls, pues, a finals del mes de març farem el mateix, però en el parc. Pues vindran, pues, associacions com Ribarroja, Benicàssim, Torrellano, que tenen parcs també com nosaltres, pues venen així, fem un encontre germanor i fem una festa, i així obrim al públic i poden veure màquines d'altres llocs, locomotores, coses que trauen, que la veritat és una passada. Lo que fa. I és tot artesà, no és una cosa que vagin a comprar o a la tenda, no. És una cosa que es fabrica artesanalment. Té molt de valor totes les peces de les quals estem parlant, perquè sembla que, com que això ha vingut, caigut del cel, però no, això té el seu treball i té el seu valor, totes les peces, mòduls del que estem parlant. Sí, sí, perquè ja t'he dit que cada artesà fa
alguna cosa, un mòdul o un tren que li ha significat alguna cosa, i això són moltes hores de dedicació. Tens que calfar-te el cap perquè no hi ha un manual que t'especifiqui, tens que fer-ho així, no? La veritat que avui en dia ho fan en imprimació 3D, n'hi ha coses molt que ho faciliten molt. Antigament era més artesà, això, però clar, ara ho faciliten moltes coses. Però bueno, igualment n'hi ha que pintar-ho, n'hi ha que ensamblar, el tema d'electrònica, són moltíssimes coses i són molts diners i sobretot temps. Així és, hi ha molta inversió, la tecnologia evidentment no existia abans, però aquesta tecnologia no va sol, s'ha de saber utilitzar-la i és la inversió que comporta de temps. I després, perquè este pare, per exemple, en el teu cas, que no viviu de tota aquesta tasca que feu de l'associació, això és una passió que teniu i que ho organitzeu, ho porteu a terme fora del vostre horari laboral. Exacte, és una cosa voluntària, com totes les associacions, es mou algun motiu, no? I a mi, pues, la veritat que jo he conegut molta gent que ha treballat del tren del Coll Gandia i la veritat que jo no he conegut el tren, jo, bueno, nosaltres tampoc l'hem conegut, tampoc. Però sí que m'han transmès la passió ixa de que del tren era molt important. A veure, jo em dedico al tren també i també em mou aquesta passió, no? Però la història del tren del Coll Gandia és molt especial, el que contava abans, de que era un... va fer molt per les nostres comarques, sí, i cal bé preservar-ho. Acabes de dir que tu has parlat amb gent que ha tingut contacte en aquesta línia del tren Alcoi Gandia. Sí, pràcticament els socis del tren Alcoi Gandia, de la associació esta, eren els ferroviaris que existien i familiars. Per desgràcia ja anem passant el temps i molts ja no estan treballadors, ja queden... jo crec que no, a millor en una mà podien contar-los. I és que estan, no estan ja per fer moltes coses, no? Però per ells i per tots els treballadors que ho van fer, pues, es dediquem a ello. Té que ser fantàstic per una persona com tu, que treballes en el món ferroviari, tens aquesta passió, el poder haver sigut, escoltar-nos aquests testimonis. Sí, la veritat que ho compares abans, que era molt dur, perquè ser maquinista de tren no és com ara. Jo ara parto d'una palanqueta, tirar el tren, sí, però antigament estava en una pala fent pressió, controlant moltes palanques i això. Avui hi ha molta seguretat i és molt més fàcil. Però això, igualment, els brigadistes, el manteniment de via, era, antigament era superdur. Avui tot és més fàcil, tot en màquines i en un moment tot arreglat. Així és. És la història, és l'evolució de la història. Estem en la recta final d'esta xerraeta, Jaume. En contra de Germanor a la Via Verda del Serpis. Això es porta a l'1 de maig. La famosa ja són 18 edicions 18. De la ruta a peu al barranc de l'Infern. Això ja és tota una tradició. Això ja... A la gent ja no fa falta que fem ni publicitat ni res, que l'1 de maig és sagrat anar a la Via Verda del Serpis. Per gràcia han tingut 2 anys de pandèmia que haguem sigut la vintena ja, no? Però molt il·lusionat, perquè la veritat que cada volta ve gent, i molta gent de fora, perquè al principi érem els socis. Vam pillar, anàvem a esmorzar allà, convidàvem així a Sant Miguel i això. I era una festa interna, no? Interna. Però han escampant-se que si van vindre els dolçainers, que si van vindre les danses, que si va vindre el primer cantautor que va vindre, recorde jo, va ser Esteve Ferrer de Cocentaina. I per allà han passat Paco Muñoz, ha passat Anselmo Martí, Ina Martí, Hilaria Alonso, i també Pep Jiménez Botifarra, vamos, sí, i Andreu Valor. Han passat moltíssima gent de renom, sí, que, la veritat que per l'associació, que és una associació modesta, que organitza això sense ànim de lucre, que és d'agrair que vinguin tanta gent, que cada volta són més, 500 persones van ser l'any passat, i això que a Gandia n'hi havia motius d'activitats, però bueno, vull dir que cada volta anem a fer-ho més gran, tenim zona d'acampar, s'han quedat a dinar, tenim una cantina allí, vamos, fem una gran festa i gràcies a la muixaranga de la Safor, que venen tots els anys, igual que la Penyeta Blanca de Cocentaina, la veritat que s'ha convertit en una romeria cultural impressionant. Sí, és un dia cultural, però un dia de festa, de comboi, en un entorn natural que no podem demanar més. Es manté sempre estan aquestes dues formacions que venen des de l'Orxa, des de Villalonga, i l'antiga fàbrica de la llum és el punt d'encontre, no? Exacte, el que fem és el que vam representar la germanor que va crear el tren. Eixa és la funció principal, no? Que no es perga aquesta funció de germanor entre Safor, Comtà i l'Alcoià. Es trobem allí i com no, pues què millor fer un acte cultural valencià, no? Com les muixarangues, les aixanes,
i cantautors valencians. Així és, una festa valenciana al voltant d'aquesta presència ferroviària, d'aquesta línia en concret, que va marcar tant en aquesta època històrica en aquest territori valencià. Doncs bé, Jaume, esteu en xarxes socials, Associació Tren Alcoi Gandia, ahir vos poden trobar per estar informats del vostre calendari que hem repassat ara de manera ràpida. Si és que t'agraïm la visita per a posar-nos al dia i fer un abans i després ja la gent que vagi anotant-se en la seva agenda per a participar i disfrutar-ho. Pues això, moltes gràcies a vosaltres i esteu tots convidats a que vingueu allà a visitar-nos. Perfecte, en el Moines, el parc i el museu amb joies relacionades amb la línia ferroviària del tren Alcoi Gandia. Jaume, fins una pròxima. Moltes gràcies. Gràcies. Posem ja el punt i final. Ja hem vist sempre, ens agrada parlar d'aquestes activitats des de l'associació del tren Alcoi Gandia perquè reflecteixen aquesta part de la nostra història i vostès poden aprofitar-ho. Tenim així en el Moines, aquest parc i aquest museu. En un contingut museogràfic reconegut per la Generalitat Valenciana. Gràcies per la seva atenció, per la seva companyia i ens veiem en el pròxim programa, sempre així, en Telesafor. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.